Amb el nou projecte de l'espai alliberat pel soterrament de les vies del tren, es vol recuperar la visió de Sant Feliu com una ciutat contínua, que no es troba dividida en dos fronts i així eliminar les barreres conflictives que existeixen a la ciutat. Una de les premisses derivades dels processos participatius és que el nou centre de la ciutat prioritzi l'espai per a vianants, bicicletes i altres formes de mobilitat activa i sostenible, sempre treballant de la mà amb el foment del transport públic. Aquesta nova mobilitat serà el resultat d'una reestructuració del sistema viari, on s'endreçaran les circulacions per simplificar i afavorir un entorn amb menys càrrega de vehicles al centre del municipi. Identificant unes cruïlles de prioritat per a vehicles, es garanteix que la resta de les cruïlles siguin de prioritat per al vianant. Aquesta nova avinguda pacificada garantirà la continuïtat dels carrers entre les dues vores del soterrament, prioritzant el sentit únic dels carrers. Amb el nou projecte d'urbanització, es busca la integració de la xarxa de transport públic en un espai urbà de qualitat, amb una implantació del tramvia permeable i segura. Un altre objectiu és evitar que la nova avinguda tingui caràcter d'eix rodat principal des de la carretera de la Samson fins al carrer de Laureà Miró, per incentivar el protagonisme ciutadà de l'avinguda i no dels vehicles. D'altra banda, és important que la majoria de la nova superfície urbanitzada sigui per a ús dels vianants, bicicletes, patinets i altres formes de mobilitat sostenible.